tenim una cobertura de gran part de la Catalunya central i tenim obert, el nostre horari és les 24 hores, els 365 dies de l'any. El mamògraf és un aparell digital directe, que el que fa és una adquisició molt ràpida de les imatges i una disminució de la dosis de radiació. Nosaltres ens cuidem del programa de cribatge de mama, de la seva prevenció, i cada dia són invitades unes 66 persones, de les quals la participació és molt alta. Donem una cobertura a aquesta unitat a les comarques del Bages, del Moianès i del Solsonès. A l'any es fan al voltant d'unes 12 a 13.000 mamografies. Un aparell que és l'ortopantotomògraf, on es realitzen tota la radiologia bucal i maxilofacial, i donem cobertura a el Bages, el Moianès i el Berguedà. Després trobem la sala d'ecografia. Aquí realitzem part de les ecografies de les comarques del Bages i el Moianès. És un aparell de gamma alta i amb una qualitat òptima. Trobem dos aparells que són bessons de radiologia convencional, també directa, que fan una adquisició molt ràpida de l'imatge, la pots tractar, és a dir, modificar, i enviament en molt poc temps.